benvinguts a l'escola Tres Pins. Són alumnes de l'Escola Municipal Tres Pins a Montjuïc, que forma conjuntament alumnes sords amb oïdors. L'aprenentatge bilingüe de la llengua de signes catalana i la llengua oral escrita i parlada s'aplica des del primer curs, amb els nens de 3 anys, i culmina a 6è, quan ja els alumnes poden comunicar-se entre ells de manera fluida. Els diem que els bategem, és que els hi posem un signe a cada nen i a cada nena i els expliquem que és perquè tenim nens sords. I clar, en un principi ens veuen molt moure les mans, no saben el que és, no? Veuen que és com un ball, però després, poquet a poquet, estem veient que tota la relació que hi ha a la classe, la relació al pati i això, doncs, es va creant aquest lligam. Un 10% dels alumnes del centre són sords i és per això que la majoria de les classes és habitual veure dos professionals, la mestra que es dirigeix als oïdors i una logopeda del Centre de Recursos per a Deficients Auditius de Catalunya, que per una banda interpreta l'explicació de la mestra i les intervencions dels companys i per l'altra posa veu als nens sords. Em dic Adrián. M'agrada l'escola Tres Pins. Dic Lucía. El meu signe és així. Fa 5 anys que estic a l'escola Tres Pins. Com a fonamental és que els alumnes sords es desenvolupen, treballen, fan les mateixes activitats que els companys de la seva edat, cosa que en un centre especial seria difícil, i per als alumnes oïdors tenen l'experiència de conèixer, de treballar, de conviure com alumnes que tenen, amb alumnes que tenen unes característiques diferenciades, que es comuniquen d'una manera diferent i que ells normalitzen la seva relació amb ells. A banda de les classes ordinàries, els alumnes sords fan classes específiques, tant en petits grups com també individuals. Des del centre s'ofereixen tots els mitjans necessaris perquè el desenvolupament d'aquests alumnes sigui total, promovent sobretot actituds de tracte igualitari.